Senyor president, ara fa 3 anys vostè se va presentar a les eleccions dient que la seva prioritat seria lluitar contra l'atur, que la feina seria de qualitat, que se garantirien els drets socials, inclús ens va dir que seria la legislatura de les autopistes de l'educació. És evident que van ganar a tothom, igual que ho està fent ara. Des de fa uns mesos repeteixen una i una altra vegada que la recuperació econòmica ha arribat, que les coses van bé i que inclús hi ha molta alegria pel carrer. Senyor president, de veritat vostè creu que es pot parlar de recuperació econòmica amb més de 64.000 persones aturades que no reben cap prestació? Moltes gràcies. Moltes gràcies i bon dia, senyora Armengol. Miri, que falti molta feina per fer i moltes xifres per recuperar no significa que aquest govern no hagi fet res. Tot el contrari. Jo sé personalment que queda molta feina per fer. No m'ho ha de dir ningú, ni m'ho ha de dir vostè. I jo sé perfectament que queda molt de camí per recórrer. No m'ho ha de dir ningú, i molt menys vostè. Però això no significa que les coses estiguin millorant. A poc, progressivament, però millorant. No és mentir dir que de 8 mesos baixant les xifres d'atur. No és mentir, simplement vostè no ho podria dir. No és mentir dir que duint 12 mesos, un any, generant ocupació neta. És la veritat, vostè no ho podria dir. Senyora Armengol, vostè negava la crisi quan era i ara nega la recuperació quan s'existeix. Senyora Armengol, vostè el que vol és que la realitat s'ajusti als seus objectius polítics. Jo li suggereix que vostè, la realitat, que vostè, el seu discurs s'adapti a la realitat. Ens anirà millor a tots, inclús a vostè. Presidenta, només 363 dies perquè vostè surti desconsolat. La realitat és que les seves polítiques estan consolidant una societat amb molt més desigualtats. Els que eren rics ho són més, la classe mitja està desapareixent i els que eren pobres estan en una situació realment esfereïdora. Senyor president, vostè creu que una societat se recupera quan hi ha 152.000 persones que cerquen feina? Jo no. Vostè creu que se recupera amb una taxa d'atur juvenil del 53% i engegant els joves a fora d'aquí perquè no hi ha esperança de futur? Jo no. Senyor president, vostè creu que se recupera rescatant en els bancs, en dobbers públics i votant aquí en contra de rescatant els ciutadans que estan patint un desnonament? Jo no. Vostè creu que se recupera una societat quan s'obliguen els treballadors a treballar més hores i a cobrar menys salaris? Jo no. Vostè creu que se recupera inflant imposts a les petites i mitjanes empreses? Nosaltres creiem que no. O que se recupera despedint els professors, els metges i les infermeres, que és la decisió que ha pres vostè? O, senyor president, creu que vostè que és ètic que digui que s'està recuperant la nostra societat quan hi ha més de 60.000 persones que no cobren res a les Illes Balears? Nosaltres creiem que no, senyor president. Senyor president, els socialistes deim fort i clar que no se pot recuperar una societat a costa de la salut dels seus ciutadans, a costa de l'educació dels seus joves, a costa de l'explotació dels seus treballadors, a costa de deixar a la cuneta a les persones aturades, a costa de deixar a la cuneta a les persones que no tenen cap prestació econòmica, a costa de crear desigualtats insuportables, senyor president. Aquesta és la realitat. Nosaltres creiem que així no anem bé. Així no, senyor president. Moltes gràcies.